sí que volem remarcar la bona feina i la celeritat amb què el personal de l'Institut de Medicina Legal i Forense de Catalunya ha treballat. Pensin que en menys de 48 hores s'havien identificat més de la meitat d'aquestes 15 víctimes mortals i, per tant, s'ha fet una feina molt intensa, molt exigent, amb una eficàcia considerable i que val la pena remarcar-ho perquè han estat molts els professionals, 110 forenses i 40 tècnics forenses han estat al servei de la identificació de les víctimes en els diferents llocs, en els diferents escenaris d'aquest episodi tràgic, a Barcelona, a Cambrils i a Alcanar, i també hi ha hagut 100 professionals de diferents disciplines en l'àmbit dels psicòlegs, dels traductors, personal de suport administratiu que han ajudat en aquesta tasca de reconeixement i identificació de les víctimes. Per tant, des de l'àmbit del Departament de Justícia, 250 treballadors han treballat intensament en col·laboració amb els Mossos d'Esquadra, en col·laboració amb les autoritats judicials i també en contacte permanent amb les famílies que ho han requerit i amb els consolats i ambaixades i governs estrangers que han anat demanant la informació actualitzada i així s'ha facilitat.